Bon dia, amics i amigues. Un dia més amb vosaltres, amb els poemes de la pandèmia per un món millor. Avui el poema que us presentaré porta per títol Audaz revifada. Recorde aquell poema d'Antonio Machado que deia: Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. No podem recuperar el camí fet. Hem de proposar-nos fer-ne un de millor. Aquest poema és un llum per trobar-lo. Audaç revifada. Enfront de la crítica tallant, carícies de préssec vellutat, diàleg i bonomia. Enfront de la prepotència explosiva, amanyacs envolupants de mare, diàleg i bonomia. Enfront de la vara desmesurada, l'afable vol de la papallona, diàleg amb bonomia. Enfront de la gentussa carronyera, el cant després del rossinyol, diàleg amb bonomia. Enfront de la negra barbàrie, entusiasme pel blau i el verd, diàleg amb bonomia. Enfront de l'acumulació dels escarabats, el treball de la formiga pel forment, diàleg amb bonomia, diàleg amb bonomia. Res més, un desig, que busquem i encertem el camí.